I no res, dic que avui és un dia històric pel club, pel Flix, perquè tindrem l'orgull de lluir els colors d'una Catalunya lliure, la nostra samarreta, així com l'eslògan de l'Assemblea Nacional Catalana, una entitat que en poc temps s'ha mostrat exemplar, una entitat nascuda al poble i per al poble, i que ha estat clau a l'hora d'iniciar més força que mai aquest projecte cap a l'estat propi. I té un dia insòlid. Insòlid, històric i gran, perquè serà el primer partit de futbol a Catalunya que exhibirà samarretes amb un logotip que no tracta tan sols d'unes lletres impreses, sinó que ens parla de tot allò que fa generacions i més generacions que molts catalans i catalanes hem desitjat i desitgem, que és aconseguir que Catalunya tingui el seu estat. Aconseguir que l'estat... Aquí hi ha uns dos. Ja està molt bé. En memòria de l'exdirectiu i soci número 7 de l'entitat, Pedro Martínez Pérez.
Bueno, estem molt contents, la veritat és que anem descontents pel resultat, perquè esperàvem, a priori potser no esperàvem aconseguir res en aquest camp, perquè després del que he vist potser estic parlant del millor equip de la categoria, en tots els respectes de cara als demés, clar, no? Però després hem vist que durant el partit no hem perdut la cara al partit i per tant a la segona part en el 2-2 sí que teníem l'esperança de poder mantenir el resultat i poder almenys poder-nos emportar el punt. Orgullós del teu equip. Moltíssim, sobretot avui hem fet un treball extraordinari. L'únic que potser hauríem de cuidar una miqueta més el tema de pilota parada. Hem encaixat 3 gols a pilota parada i és un defecte que hem de corregir d'immediat. Sí, clar, potser avui hi ha hagut una motivació extra, veníem al camp del líder, això per els jugadors vulguis que no, ja durant els entrenaments els vas mentalitzant, però vulguis que no ells ja per dins també fan la seva mentalització pròpia, no? I clar, és un partit en camp on tots volíem, un per un dels jugadors volien agradar molt, sobretot a la seva afició, a l'afició del Flix, i llàstima, ja et dic, repeteixo, no poder mantenir el 2-2, que m'hauria semblat molt més contents, evidentment. Bueno, és un partit que nos hem tingut que fer no el 100%, el 200%, perquè avui l'Atlas m'ha demostrat que és un bon equip, un equip molt lluitador, un equip que no et deixa ni controlar la pilota i bueno, hem tingut que fer un esforç al meu equip avui molt important, no ens han sortit, però bueno, també haguéssim pogut sortir amb un empat a l'Atlas. Tenia les referències que tenia d'ell, era aquest, però bueno, no entenc, ha dit el seu entrenador, com poden anar tan avall a la classificació, si juguen en tots els camps així, no ho entenc, perquè avui l'Atlas, la veritat, és un dels millors equips que ha passat per aquí el Flix. Menys mal de la Sí, bueno, tots són recursos, no? Un dia és per pilota parada, uns dies per ser per jugada. També he de dir que els 2 gols de l'Atlas hem tingut una mica de mala sort, el segon gol sobretot, ha sortit el Jordi molt bé, ha entrat la pilota, ha rebotat per allí, li ha anat als peus del jugador de l'Atlas, que ha fet un golaç, però bueno, ha tingut una mica de mala sort. Sí, La diada en si. el que hem fet avui és un fet històric pel Flix, una cosa molt bonica per tots, la gent ha respost molt bé i al final hem guanyat el partit, que també és el que ens interessava. La idea del Flix la tenim molt positiva, els xavals van al 100% a tots els partits, per això ho repeteixo cada partit, hi ha ambició, hi ha ganes de guanyar i l'equip està amb moltes ganes. I de moment les coses ens surten bastant bé i continua així.